Soc l'Eloi d'en Blau. Avui anirem a fer una activitat de birdwatching en piragua, que consisteix en fer un tram del riu Ebre mentre anem observant ocells. Ara estem entrant a la desembocadura del Siurana. Tota aquesta aigua que veieu en realitat és de l'Ebre, però perquè el Siurana baixa sec o quasi sec normalment. A veure si tenim sort i veiem el blauet que comentava abans. Avançarem, intentarem esquivar al màxim que puguem les algues, així anirem més còmodes i anirem fins allí al fons. Me seguiu a mi? Hi ha una branca que surt entremig de les algues. Allí hi ha un parell de cueretes blanques, si us hi fixeu, hi ha dos ocellets. Ara un ha sortit volant i normalment el blauet que dèiem està just a les rames que es veuen al fons de tot. Ah, mira, i just a sota hi ha una canya que surt i allí està el blauet. A la punta hi ha el blauet, que està mirant cap a nosaltres, veu de color taronja. Ens està mirant, així com dient, què fan estos aquí? Ara, si us hi fixeu, amb els binocles aneu resseguint la repisa del pont. Aquestes són les orenetes blanques les orenetes cua blanca que dèiem abans. Són les típiques que fan el niu, arrepleguen fang amb la boca i van fent boletes de fang i fan el niu amb boletes de fang. Després hi ha una altra classe d'oreneta que a vegades se veu per aquí també, i aquestes tenen la peculiaritat de que fan el niu una miqueta més gran i l'entrada és el niu tot una bola i l'entrada és un tub bastant llarg, mig metre de llarg, per on entren.